vam iniciar la campanya de la sobirania fiscal l'any 2012 a partir d'un estudi fet de fiscalistes i economistes des de la plataforma Catalunya Diu Prou. Vam idear la metodologia de pagament i la vam portar a la pràctica a partir del primer trimestre del 2013. Vam aconseguir moltíssims empresaris, moltíssimes persones particulars fent la declaració de la renta, gairebé 100 ajuntaments, consells comarcals, entitats, representants de partits polítics. Esperàvem que la Generalitat de Catalunya fes servir aquesta campanya per dur a terme la independència i a comptar amb una base. Això en aquell moment no va ser així. L'Assemblea Nacional ha decidit tornar a empènyer aquesta campanya. Des de la plataforma ens sembla molt bé, ens sembla molt bona idea, perquè exercir la sobirania fiscal és el que hauria de ser una normalitat, que cada ciutadà d'un país tingui els impostos en el seu país. Ni a nivell legal ni a nivell administratiu, durant tot aquest temps que s'ha dut a terme la campanya, hi ha hagut en absolut cap problema.